En Mohamed acompanya el Joan a una de les seves sessions de rehabilitació a l'Hospital de la Santa Creu i Sant Pau de Barcelona. Fa 9 anys que aquest jove va arribar a la ciutat sense cap recurs i actualment treballa d'assistent personal, una professió que li agrada i el motiva. Al principi era molt duro per a mi, acompanyar una persona a fer sus cosas íntimas, eso es duro. Al principio no podéis hacerlo, pero poco a poco también tienes que entender a esa persona y ponerte en la situación. Uno, dos, amunt, molt bé, Joana. Sí. Ho estàs fent molt millor que l'altre dia. Sí, els expliquem a tots els pacients que hi haurà aquests nois aquí durant X setmanes i que ens estaran ajudant a nosaltres. I per altra banda, els pacients els han d'ensenyar també com volen ser tractats i amb quines coses els poden ajudar i amb quines coses no cal. En Mohamed explica que no hauria arribat fins aquí si pel camí no s'hagués topat amb l'ajuda del Casal dels Infants, des d'on li van proposar fer el curs d'assistent personal que just s'acabava de crear. Més enllà d'aprendre teoria i pràctica de la professió, el curset li va inculcar uns valors que el van ajudar a créixer com a persona. El que sí que tenim detectat és que un 90% de joves que han passat per aquesta formació, la seva situació personal ha fet un clic. No? Ha fet un clic que els predisposa, no? Més en positiu, a poder consolidar aquest itinerari d'autonomia. La ferma voluntat de construir un futur millor l'ha empès a emprendre i voler crear una cooperativa d'assistents personals, juntament amb dos companys del curs.